Primer de tot, agrair a la federació aquest torneig, ha sigut un molt bon torneig, molt ben organitzat i molt maco. Felicitar el Kenneth, que ha fet també un molt bon torneig, guanyant a gent molt bona, i l'últim partit ha sigut molt disputat. Primer de tot, agrair a l'Àlex, que ha fet un molt bon torneig, igual que jo, per aquesta molt bona final, molt disputada. Després, també, agrair l'organització, ha estat molt bé, sobretot. Hem entrat tots els partits puntuals i tema doble sempre han deixat marge per descansar. Volia donar les gràcies a la federació per l'organització, a totes les persones que han estat mirant els partits, als pares també moltes gràcies i sobretot al meu entrenador que m'ha ajudat molt en els moments més difícils i també moltes felicitats a Raquel Caballero que ha guanyat el torneig. Agrair a la federació l'organització del torneig, agrair també als meus entrenadors i a la meva rival que ha jugat un molt bon torneig, ha fet molt bons partits i moltes gràcies a tothom.